I just don't think he understands. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill his man. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think he understands. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. There's a girl down the street, got a kid sitting waiting on me. Hot dog, six-day fries, when I go over tonight. She knows exactly who I am. But all that you heard of the hard-working man. For her back home, lazy kid.
ens tornem a agafar. Com ha quedat això? Hi ha alguna parella sobre i amb 4 temps, amb 4 passes, sé que anar darrere i els temps de tornar no fa. Sí? Vinga, tornem a provar. Els de davant, els de darrere davant, els de davant a darrere. Vinga, tornem-hi. Comencem amb la dreta, vale? 1, 2, 3, 4. Dreta, esquerra, dreta, ens deixem anar. I dreta, esquerra, dreta, ens tornem a agafar. Sí? Vale, ara això, els de darrere ens agafem davant, d'acord? Ara els de davant els hem d'agafar el mateix. 4 passes, dreta, esquerra, dreta, es desfaran les mans i passaran darrere 4 passes. Sí? Provem-ho. Vinga, comencem. 1, 2, 3, 4 i... No. 4 passes. No hi diguem deixar-se de la mà. Vinga, comencem. 1, 2, 3, 4. Dreta, esquerra, dreta. I ara sí, ens deixem anar. 1, 2, 3 i ens tornem a agafar. Sí? Ja tornem a estar com estàvem al principi. Tornem a provar les dues parelles, que ens funciona. Tirem enrere, sisplau, no calleu. Vinga, va, fem tots un tiró darrere. Vinga, comencem. 1, 2, 3, 4. Dreta, esquerra, dreta, ens deixem anar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ens deixem anar. 1, 2, 3, 4. Sí? Vale? Ara, a l'hamburguesa anem a posar-li una mica de cera, vale? Però abans tornem a provar. Vinga, va, tornem a posar tal com estava i tornem a provar un cop més. I tireu darrere aquestes cadenes no estan maricades, que la tenim.